Hola i benvinguts al programa Viatjant per la Història. Avui ens acompanya Cristòfor Colom. Hola, com esteu? Gràcies per invitar-me a aquest programa. Hola, jo no m'havia presentat. Soc l'Abril i soc una de les entrevistadores del canal Viatjant per la Història. Però no només ens acompanya Cristòfor, també tenim a la reina Isabel. Hola, bon dia, com va? Gràcies per invitar-me en aquest programa tan guai. Benvinguda, Isabel. Bueno, comencem. Parlarem una mica de les vostres vides. Vale, vinga, comencem. Cristòfor, com vas néixer? Jo vaig néixer el dia 31 d'octubre de l'any 1451 a Gènova, Itàlia. I com va ser la teva infància? Doncs va ser una com qualsevol altra, que de nen volia tindre un somni. Només que els meus pares es van morir. Ho sento. I quin era el teu somni des de petit? Doncs conèixer els meus pares. I de què vas treballar? Vaig ser un dels millors navegants. He llegit que has fet la volta al món. Sí, vaig fer la volta al món i vaig arribar a les Índies. I com vas saber que la Terra era redona? Ho vaig saber per un noi que es deia Toscanelli, que també pensava que la Terra era redona, i també per les brúixoles. I tu, Isabel, quants reals vas donar perquè es demostressi que la Terra era redona? Doncs uns 500.000 reals. Uf, Sí, però va tenir un èxit brutal. et va costar molt decidir pagar-li el viatge a les Índies? Sí, la veritat és que em va costar un parell d'anys pensar-m'ho. I tu, Cristòfor, vas anar directe de Huelva hasta les Índies? No, la veritat és que vaig parar a les Illes Canàries per agarrar els aliments allà. I parlant del tema, quin any i quin dia vas arribar a les Índies? Vaig arribar el 12 d'octubre de 1492. Vas portar algun tipus d'aliment o animal d'allí? Sí, vaig portar tabac, cacau, tomata, blat de moro, patata i, sobretot, l'or. A les Índies hi havia or en abundància? Sí, hi havia molt or, l'únic que no ho apreciaven gens. I a tu, Isabel, et va interessar fer més viatges a les Índies? Sí, em va interessar per tenir els aliments estrangers, i no només pels aliments estrangers, sinó per l'or. Com es deien els dos vaixells i la nau? Es deien la Pinta, la Minya, i la nau es deia la Santa Maria. I quant temps vas estar navegant? Doncs vaig tardar més del que em pensava, perquè no sabia que la Terra era tan gran. Es van ficar nerviosos els tripulants del vaixell al veure que trigaven tant? Sí, perquè quasi que em tiren al mar. I fins aquí l'entrevista d'avui. Us ha agradat? Sí, m'ha agradat perquè és una manera d'aprendre la vida dels demés. Adeu. Adeu. Fins la pròxima. Adéu, moltes gràcies. Gràcies a tu. Cristòfor i la reina van morir sense saber que havien descobert un nou continent. Es diu Amèrica. Adeu, fins la pròxima. Hola i benvinguts al programa... Mercè, para! Mercè, vinga. Vinga, 3, 2. Soc una de les entrevistadores del canal Viatjant per la Història, però no només ens acompanya Cristòfor. ¿Por qué no vayas tan rápido? No tienes ganas. Hola, ¿cómo esteu? Gràcies per invitar-me a aquest programa. No, que no, que estava així. Hola, ¿cómo esteu? Gràcies per invitar-me a aquest programa. Com esteu? Gràcies. Hola. Estoy bien. Mamá. Hola, yo no me había presentado. Soy Uy. 3, 2, 1 i toma 23. 23, mamá. Vinga. No, 69. Toma 124, papá. Qui se'n ve? Ai! No graba. No. Sí que estan Vale, espera, Oye, me es que lío. mamá. Me lío. Es Ya que no está. salen los numeritos de cuánto llevas. És que jo me tinc que ficar així, perquè si me fico així, pues malament. Venga, va. Hola, bon dia, com va? Gràcies per invitar-me a aquest programa tan... ¿En serio? Sí. Claro, pero vosotros la tenéis para atrás. Yo la tengo para adelante. Va, comencem des de... Però tens que començar. No, parem ja. Padre. Vale, va. Venga, va. Espera. Ara.
tornem-hi. 3, Espera, 2, espera. 1 i... Ara ho entenc. Vinga, va. Hola. Però no només ens acompanya Cristòfor. També... Hola. Parlarem una mica de la teva vida. Vale, vinga, comencem. Espera, que se m'ha olvidat. Jolín, tio. És que... Hola i benvinguts al Grama. Oh! Espera. I finalment... Espera. Però no tenim que estar nosaltres aquí, si diu. Estem arribant al final de l'entrevista. Espera, que se m'ha olvidat. No, que no està bien quadrat. La Nara... Va, vinga, bona, vinga, tira. Hola. I cri... Va. Vinga, va, que s'acabarà el mòbil, este. Hola i benvinguts al programa... Por este vídeo. Espera.